Aquests darrers dies, més de 50 de Mascopiro, el poble indigeno de 750 persones que snac contacte da munde mundialitzat que viu en el seu peruviano, que apareix con a ras de vilatge de Monte Salvado, el vilatge poblat per indigenos yine. Xic de temps abans, un nou de grup que era aparegut als entorns del vilatge de Puerto Nuevo. Aqueres aparicions que són extremament reals. Es yine, que era el wengi de la família de Rarawak meridional, tal com es Mascopiro, que hen saber les autoritats que aquestes darrers denunciaven i s'emmaliçaven de la presència d'enterpresos buscasserros sus de les terres. En efecte, l'estat de Perú cautreja concessions a l'enterpreso Canales Tahuamanu en ple territori Mascopiro. Era enterpreso que deja bastit 200 quilòmetres de rutos i punts en tot carrer de la Justo. Mantiu a ONG que alerten sus el risc sanitari de propagació de malaudios que exorbeix e poderen transmetre-us i sus la incapacitat de l'estat peruvià d'emparar els pobles indigenos. Era l'associació local FENAMAT que demanda la protecció jurídica del poble i del territori Mascopiro.